Avui parlarem de l'antic vell campanar de Santa Catalina. Es desconeix l'època en què va ser construït este campanar, declarat bé d'interès cultural des de l'any 2004. La seva torre quadrada és d'uns 5 metres de banda per 35 d'altura. La seva fabricació és de pedra en quasi tota la seva totalitat i es troba adossada per els dos dels seus costats a la església de Santa Catalina en Alzira. Si ens acostem a ella, contemplarem i veurem que el seu naixement està a flor de terra, si bé que n'hi ha amagat més d'un metre i mig de profunditat en la seva base. Té la torre un poc d'inclinació cap a la dreta des de la perspectiva de la plaça del Sufragi. Seguim així fins a arribar a la meitat de la seva altura, on a les seues 4 cares sobreïx una espadanya. Continua verticalment fins a arribar al terme de la seva construcció, seguint cap amunt amb una ratxola de fang cuit fins a arribar a una altura que es veus els 4 costats estan instal·lades en el final de la torre les campanes d'un gran volum i d'un pes extraordinari. Remata la seva altitud amb una paret que s'assembla a una capella o un retaule, on es mostra en la part més alta una gruixida bola de pedra treballada, que és la senyal del triomfo. Sosté també una creu de ferro de xocotetes dimensions. Les campanes d'esta torre, en els temps passats i amb els seus tocs i replics, avisaven als habitants d'Alzira dels grans temporals que s'avenien i també de les possibles riuades, així com també tocs que marcaven events de l'època. Les dues campanes existents avui en la torre són una gran i una més xocoteta, que cada una té diferent sonit. Hi ha una plaça que recorda que les va construir la Fundació Salvador Manclús de València. En aquesta placa vol donar un homenatge a aquesta fundació perquè van ser ells els que van construir les campanes d'esta magnífica torre que tenim en la plaça del Sufragi. Hem de significar que la restauració es va realitzar fa molt poquet, concretament en l'any 2021, i que va ser sufragada per la comunitat parroquial de la Església de Santa Catalina. Segons els historiadors, és un dels monuments més antics que tenim en Alzira i unes poques relíquies que ens han deixat els nostres avantpassats. Quan vingues a Alzira, com sempre dic, vine a la plaça del Sufragi, vine a la Església de Santa Catalina i en la part de darrere podràs contemplar esta magnífica torre que, com dia, és el més antic que tenim en Alzira en quant al monument històric artístic.